I ara anem amb la següent història. Llombai de la Gallinera, a la Marina Alta, és un poble abandonat des dels anys 70, però encara es recorda el seu últim habitant. Li deien Stefan Gregor. Va arribar poc després de la Segona Guerra Mundial i tots el coneixien com el nazi de Llombai. Els contem qui era realment aquest home. Així era ma casa, o casa dels meus pares. Així, al costat era el vi, el teu tio alemà, que diem. Stefan Gregor arriba a la Vall de la Gallinera als anys 50. Una persona que pareixia molt culta, que era molt educada, una persona culta, a que venia a viure així. Però en aquells temps, així no venia només que un autobús de Pego així d'ací a Pego. Porta cotxe propi i en les maletes coberteries de plata i més d'un tratge de jaqueta. L'home era un home templat, era alt, sempre anava al seu sombrero, cada dia portava un tratge. En tenia molts, tenia 15 o 16 tratges o més. A ningú els va dir d'on venia o de què fugia. D'ell no es podia aclarir ningú, que havia estat allà no sé quin puesto i que havia vingut així, que això li havia agradat, però d'ell no es podia aclarir ningú. I entonces un dia, estant així, posant oli, van vindre 3 o 4 senyors ben posats en corbata, eren de la policia. I venien simplement a saber informació del senyor este. El pas del temps el va fer desconfiat, estrambòtic i reservat. Va fer la caseta eixa, d'ahí dalt, que nosaltres li diem el niu. Ell li feia que s'havia hecho un nido, el nido de águilas. Un lloc impossible d'arribar a les portes del castell de Benicili. Després ens vam enterar de que era un senyor que estava buscat per la policia, que era un nazi de Hitler, d'Alemanya, i, en fi. El cas va despertar la curiositat d'alguns mitjans. Precisamente detrás de Denia, en la Sierra de las Gallineras, en un pueblo que se llama Llombai, que se llamaba Stefan Gregor. Hi ha suposicions, hi ha proves o pistes que apunten a aquesta direcció, s'han fet alguns estudis, però realment no tenim ninguna prova clarament que ens diga que era un nazi. Stefan Gregor va morir l'any 1977. Estava en la misèria. 35 anys després, la seva vida continua sent un misteri. Bé podria ser un nazi refugiat a la Marina, no seria el primer, però també bé podria ser un estranger, iugoslau i no alemany, com es deia, que un dia, per circumstàncies que desconeixem, va arribar a la Vall de la Gallinera i allí se va quedar.